A Sales de Llerca continua la recerca del boletaire desaparegut des de dijous. Durant tot el cap de setmana, els bombers de la Generalitat han mantingut el dispositiu de recerca a l'entorn de la serra d'Entreperes, però encara no han aconseguit localitzar-lo. Es tracta d'un home de 70 anys i veí de Banyoles que es va perdre mentre buscava bolets amb un company. Des de les 7 del matí d'avui treballen a la seva recerca 11 dotacions dels bombers, dues d'elles canines, i també hi participen els Mossos d'Esquadra, els agents rurals i diversos voluntaris. La recerca és especialment dificultosa per l'orografia de l'Alta Garrotxa.